Wilowski le digo, hey, hola, me habéis pillado hablando con un rudet. ¡Ah! ¡Dolor! Y entonces le digo a Wilowski, le digo, ¿qué coño fas? Toca amb Wilowski. No, pobre Wilowski. No, Wilowski, no. Esta cara de... Va, doncs parla. ¿Qué? Hello. Well, hello. Hello. Well, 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 hello. Mira, hola, somos Mariona, de Cubas. para que no se espanten. Som un grup de col·legues, tope de... Somos un grupo de colegas tope. I hem fet un Mira, no, grup... primer, son catalans. Parlarem en català perquè si no el meu castellano és very good. Sí, mira, su castellano sí. Qué Hola, mala. me llamo Mariona y Soy del campo. me gustaría saber cómo se llega a Barcelona. Soc la Mariona, Yo no me recuerdo el nombre. Deku, I la Laia. i tenim una pàgina web. Hòstia puta, que tia. Pues hello, yo aquí estaba hablando con dos tías locas. No, estem aquí a l'institut gravant això. En fi, que som un grup que... Pues hello. Hòstia, para de dir això! Mariona, tu tens que seguir amb el teu. Jo he acceptat coses. Vale, polla. Ai, ja, esto. Vale. Son mensajes subliminales. Pues hello. Well, hello. Chula, ya no lo hagas. M'encanta la cançó, aquella cançó. You say I love you. Ah, no és ni I Mariona. just gone to say how much I feel. Vale, Àngels. Vale, m'encanta com la cantes. Tu sei. No, escuchero. Vale. Amb l'aplicació perquè són del Mesteros l'hòstia. Com et dius el cognom? Perquè em poso així i jo estic a punt de García, González, Gutiérrez, Guizmórcez, gilipolles... No, però em foto olles a la nit. De què serà aquella així? Serà MG de me gusta? Serà MG? Sí, és un menjar me gusta. Deixa'm! Pues hello. Tenim 14 anys i hem prengut la iniciativa de fer una pàgina web, és un 10 WordPress. segons.com. Hem fet una pàgina web perquè em vaig comprar una càmera reflex, una Canon, Jo más. i bueno, em vaig fer fotos, a mi m'agrada molt fer fotos i el Víctor em va proposar de fer una web per ficar les meves fotos o alguna cosa. Sí. I Jo soc en Víctor. bueno, li vam dir a la Laia que la Laia vol ser periodista i bueno, ens vam ajuntar tots tres i gràcies a un profe que tenim molt simpàtic, gràcies, Àlex, ens va ajudar a realitzar... Érem 4, però no menjava un. Veus? Aquí estan les... Bueno, això no calia fer-ho, però bueno. Ella és així, vale? Molt bé. El pixelaré I no porto push-up, ja sé que no t'agrada el push-up, però en tinc uns, ho tinc de reconèixer, però no el porto. Sempre el... Sí. Bueno, i vam fer entrevistes... Adiós, Willy! A nosaltres dos ens encantes, ella no et veu. Jo sí que veig... He mirat tots els teus putos vídeos, m'encanta. És que em pixo i el meu pare ve a la nit i diu... Jo... I em pensen que estic boja o alguna cosa, però... No està. Una mica... Que consti que jo sí que miro els teus vídeos. Bueno, jo els he mirat tots. És que... Són la cosa de polla, en sèrio. I el de no vull pagar... Sí, el nou vídeo de 6 euros. O sí, el de locura. Llavors tenim una web, com bé t'he dit aquesta. 10segons.com, 10 amb números, segons. Tenim una web on posem reportatges, les fotos de la Mariona, articles, els textos Jo no hago nada. i ell dissenya la web. Vam fer entrevistes a l'Amélie, Ja està. al Dreaming and Rapping, que és una companyia de teatre, i també vam fer a l'Andrea Motis, li vam fer fotos. I bueno, i ara, com que ets la nostra ídola, ens encantaria... Sí, es diu així, no? Sí, sí. Ens encantaria, pues, no sé, ni que sigui fer-te unes fotos, una entrevista o alguna cosa. Llavors, la cosa és... Som de Cardedeu. Sí. Sí, per anar a Barcelona on t'hagis d'anar, nosaltres hi anem amb jet privat, o sigui, sigui on sigui, hi anem. Podem, o sigui, no et preocupis perquè anem en un moment a Barcelona i vull dir, podem fer com un vídeo, no? Com aquest, una mica més seriós. Pues podríem fer això, no el vídeo, o podríem quedar en un bar o el que sigués i tal. Nosaltres no seria molt millor quedar i tal.
Bueno, pues gràcies per mirar-nos. Per donar-nos una visita a la web. Sí, Si no. una o més d'una. I bueno, això, pues, si vols dir-nos qualsevol cosa, pots Tenim un correu. Ens pots enviar un missatge, ens pots enviar un correu a 10 segons, 10 No, segons, 10 segons. 10 segons @gmail.com. Vale? U0SEGONS. Pagant dictat! Sí, primer Arroba premi. GMIL 10 segons.com. 10 Segons. Et faríem un regal, tipus la Play 3, però és que no tenim diners. No, et regalarem les nostres somrises, Jo no. que és el més bonic que hi ha al món. El somriure de la gent. Les riares que ens Ja fas està, ja treure. està. I bueno, també pots trucar 6398. Sí, 6 3 3 3 No, 7 no, 4 7. No la truquis, perquè llavors fotrà batalles. I bueno, això, moltes gràcies per tot i ja no. M'agradaria tant saber el teu cognom, és que em foto moltes olles. Moltes. Bueno, això ja li preguntem a l'entrevista que ens faràs. Segur, no? Ens encantaria, en sèrio, no, o sigui, Seria... seria un dels nostres somnis fer realitat. Sí. El meu altre somni és conèixer el Taylor Lautner, però tu ets Ets molt important, ets molt més important. important. Tu me les manos. T'estimem molt. I... Ah, sí, doncs això, no enviar-nos un correu i tal. Bueno, i també era dir-te que si ens el concedeixes o no, gràcies per mirar-nos. Thanks for watching the video.